El Reial Decret 393 del 2007 obliga els municipis que celebrin actes individuals en concentració de més de 20.000 persones a tenir un pla d'autoprotecció. I cap dels actes de les festes concentra aquest nombre. Tot i així, el batlle de Ciutadella, Ramon Sampol, ja ha iniciat converses amb la Direcció General d'Emergències i la Junta de Caixers per tal de conèixer quina empresa podria elaborar un pla no només pels jocs d'esplai, sinó també per a la resta d'actes de la festa. Sí, per dissabte de Sant Joan i per dia de Sant Joan, perquè aquí no hem de perdre de vista que el dia de la convidada aquí hi havia una quantitat de gent enorme, no està quantificada, però n'hi ha que diuen que s'hi podien arribar a les 12 o 13 o 14 o 15.000 persones aquí a la plaça del Born. L'Ajuntament ja ha començat a reservar una partida econòmica, tot i que encara desconeixen quant els costarà. Això sí, no descarten demanar ajuda a altres administracions, sobretot a l'hora d'executar el pla. Ha quedat demostrat que les forces de seguretat que tenim no són suficient, ni la policia local ni la policia nacional. Vull dir que començaré una ronda de conversacions perquè pels pròxims anys, 2015 i els que venguin, pues, tenir una ajuda material en quant a efectius de policia, de protecció civil, en fi, tot el que es necessiti per poder, de qualque manera, donar servei a aquesta gran quantitat de gent que ens visita. El detonant que ha causat prendre aquesta decisió va ser l'accident ocorregut durant els Jocs d'Esplai i la dificultat per depurar responsabilitats. A cap procés de recerca de les empreses indicades començarà al setembre i posteriorment s'adjudicarà a través de concurs públic.